seguidors i seguidores del nostre canal. Continuem amb les miniatures, ja que seguim amb l'estat d'alarma, o sigui, tancats a casa. Esperem que tots estigueu bé de salut i que els vostres familiars i entorn també. El vídeo d'avui, amb les miniatures d'en Ramon Tapioles i Xavier Pons, ambulàncies i funeràries, volem agrair i homenatjar a tots aquells serveis que estan sent essencials per lluitar contra aquesta maleïda pandèmia, que tant ens està afectant les nostres vides. Ha estat un sotrac que no ens esperàvem i ara ja comencem a veure que els seus efectes no tenen precedents en la nostra història recent. Doncs tot el nostre suport al col·lectiu sanitari i en especial als que estan a peu del canó, dia a dia a molts malalts. També els serveis que són necessaris per tots els ciutadans, alimentació, farmàcies i transport. Per últim, el sector funerari, que estan saturats amb tantes baixes provocades per la Covid-19. Amb ganes que tornem a la normalitat, fins aviat, històrics!